Tu d'on ets? De Mar del Plata. Yo soy de Mendoza Argentina. La ciudad de Buenos Aires. Són de diferents punts de l'Argentina, però tots ells van assistir a nit a un acte a Palma que els unia. Era la celebració del bicentenari de la Revolució Argentina del 1810. Perquè fa 200 anys, el 25 de maig de 1810, se va formar el primer govern patri per començar la lluita de la independència d'Argentina i per alliberar-nos del govern d'Espanya. Les diferents entitats i associacions argentines de Balears es van unir per organitzar aquest acte on no hi van faltar ni el tango ni el chamamé, tampoc els vestits tradicionals, productes argentins y les banderas. Es algo que no me lo puedo perder, falté al trabajo para venir aquí porque es algo único, 200 años de independencia, no lo voy a ver nunca más. Una gente encantadora que a pesar que han estado en un país con crisis, han salido adelante y siempre tienen ese optimismo que los caracteriza. Uns músics de la província argentina de Salta han tancat aquest acte aquí a la plaça de la Feixina, on s'han reunit ni més ni manco que 1.000 argentins. Es calcula que a les illes hi resideixen més de 10.000 ciutadans argentins, una gran comunitat molt arrelada a les Balears. Yo creo que sí, que estamos integrados, que las diferencias siempre van a estar, pero las tenemos que aceptar. Tenemos una historia común, como quien dice. Amb aquest acte s'enceta un cicle d'activitats per celebrar el bicentenari i que duraran fins el proper 17 de juny. Engrupido y amargado, hoy me separo de vos. Adiós arrabal porteño, no fuiste que la fui tu dueño y te doy mi último adiós.